Soc professor dels Estudis de Dret Ciència Política de la UOC i el meu camp d'investigació comença amb la bretxa digital i tot el tema de desenvolupament digital, és a dir, com les tenen els estats fins les persones adquireixen hàbits i adquireixen usos intensius de la tecnologia. I en els últims anys m'he anat especialitzant en dos àmbits que crec que són molt semblants, encara que de vegades no ho sembla, que és la part de l'educació, o millor dit, l'aprenentatge i la participació democràtica. I la idea és primer fer un mapejat dels joves, sobretot dels joves que estan en risc d'exclusió, com es comporten en general i en concret en el que és l'àmbit participatiu o l'àmbit democràtic. I la nostra part, la que portem des de la UOC, és especialment com utilitzen les xarxes socials per això, per socialitzar-se en l'àmbit polític. Hi ha 10 països que han participat proporcionant un estudi de cas. En el cas nostre, en el cas meu, el que estic analitzant, i de fet ja està pràcticament acabada la recerca, és l'anàlisi del Decidim Barcelona, sobretot la primera part del Decidim Barcelona, quan es va llançar amb el PAM, amb el projecte d'actuació municipal, que és com el Pla Estratègic de Barcelona. Recordem que va ser, o està sent, una iniciativa molt, molt, molt compromesa de l'Ajuntament d'intentar que el ciutadà participés, tant online com offline. Cada cop participem més en les institucions perquè no ens les creiem, perquè creiem que tenen agendes pròpies, creiem que no ens representen, i aquí estic fent cites, diguem, literals de queixes ciutadanes, i per l'altra banda trobem que la tecnologia ens ajuda a articular-nos sense comptar amb aquestes institucions, sense comptar amb les ONGs, amb els sindicats, amb els partits. I us han donat les dues coses en paral·lel. L'òptim seria que trobéssim un punt de confluència on realment les institucions poguessin tornar a interlocutar amb els ciutadans. Ens tendim a pensar en aquests mals usos d'internet, o en aquest soroll, o les famoses males notícies, o l'antipolítica, etc., en termes estrictament de política. En canvi, participació ciutadana en tenim... La major part de la ciutadana passa fora de la política. En l'àmbit sanitari, per exemple, tenim comunitats de pràctica, comunitats de malalts, comunitats de pacients, comunitats de cuidadors, d'una trajectòria brutalment extensa, d'una serietat molt gran, d'un gran rigor, i que donen uns fruits espectaculars. El mateix passa amb les comunitats d'aprenentatge, tant d'educadors com d'estudiants, com d'aprenents en general, comunitats de pràctica, gent que treballen i es posen en comú. Ho dic perquè quan parlem de participació sembla que ens centrem en la política, i en canvi, fora de la política, que és pràcticament tot, les pràctiques, en general, sempre n'hi ha de dolentes, però són molt bones. La gent està aprenent molt a fer un bon ús d'internet. El Centre de Recerca per al Desenvolupament de Canadà, finançat per la cooperació canadenca, per la cooperació anglesa i pel Banc Mundial, especialment el Banc Mundial, van muntar un projecte fa 3 anys que es deia Open Data for Development, que és dades obertes pel desenvolupament, que el que pretén és precisament això, com posar de manifest que les dades són molt importants, l'accés a les dades, millor dit, és molt important per poder participar en tots els àmbits de la vida, i no només posar-ho de manifest, sinó identificar quines són les eines que hem de fer servir, quina formació hem de tenir, quines pràctiques, quins estàndards, etc. En això ens van convidar a un company, el Manuel Acevedo, que és un consultor internacional que està radicat a Buenos Aires, i a mi, a fer l'avaluació del projecte, que portava 3 anys, i a fer una anàlisi de prospectiva de cap on hauria d'anar aquest projecte. Veure com el cooperativisme es pot beneficiar de la incorporació de les TIC. Però no des d'un punt de vista estrictament instrumental, que sembla que és el que tendríem a pensar, una plataforma per vendre millor o controlar millor, sinó com les TIC estan, com a mínim en 2 vessants, millorant la creació de xarxa, amb la qual cosa no és només accedir a diferents proveïdors o a diferents socis cooperativistes, sinó a canviar les pràctiques organitzatives de les mateixes cooperatives. Llavors, no és només que les TIC ens millorin en l'eficiència, en la comunicació, sinó que realment canvien, en certa manera, la forma com un s'organitza. Jo crec que els nadius digitals, o cadascú li posi el nom com vulgui,
s'han determinat l'educació, com a mínim, en dues fases, i les dues crec que bastant radicals. La primera és en digitalitzar i despresencialitzar el que és la provisió d'aquesta docència. És a dir, jo crec que el model blended o mixta entre presencial i digital serà sempre, ja per sempre. És a dir, se m'escapa que pugui haver-hi algú que resisteixi a, com a mínim, completar la seva docència presencial a una part virtual. Això jo crec que en el futur serà sempre així, absolutament sempre. Però no només en l'educació, sinó en tots els àmbits d'aprenentatge, tant sigui a l'empresa, en el lleure, hi haurà aquests dos components. El primer motiu, que és molt tècnic, és perquè crec que això et beneficia a tu i a la teva recerca. En la mesura que tu exposes el que fas, altres poden mirar-s'ho i dir-te si hi ha bibliografia que et falta i que tu pots aprofitar, si has fet un càlcul malament o has fet una aproximació teòricament malament, te la poden esmenar, o com a mínim entrar en un debat que segurament enriqueix la teva banda. És cert que jo m'ho miro des de les ciències socials, on aquest debat és molt, molt profitós, probablement en altres àmbits de la ciència aquest debat pot ser més compartimentat. El segon és perquè realment vull fer impacte, i insisteixo de nou, amb les ciències socials aquest impacte es fa molt en el dia a dia. Si vull tenir un impacte en el sistema educatiu, vull tenir un impacte en la democràcia, que són els dos meus àmbits, crec que és difícil fer-ho des de dintre de l'acadèmia i només difonent una vegada a l'any. Crec que haig d'estar amb un diàleg constant. Això m'incorpora soroll, evidentment, però també veig que altres aprofiten això i al final, i evidentment això cadascú és una opció personal, però entenc que la majoria d'investigadors estem en recerca per fer un impacte, per millorar el món, crec que sí una miqueta, però per millorar-lo. I tercer, hi ha un altre punt, que evidentment aquest també és molt particular, però els que estem en una universitat pública o amb finançament públic, crec que és una obligació, ja no diria moral, sinó totalment tècnica, que tot allò que fem sigui obert. Jo crec que Yochai Benckler, a La riquesa de les xarxes, que és un llibre que està traduït al castellà, fa una aproximació molt interessant, no tant de què és la participació ciutadana en si, sinó quines transformacions hi ha hagut en la societat arrel de la tecnologia, que després altres podem aplicar a transformacions que hi ha hagut en la participació, en l'aprenentatge i en mil altres àmbits més.